Al desembre del 1937, Josep Maria Escrivà de Balaguer va fugir de l'Espanya republicana des de Pons i Pallerols fins a arribar a Andorra. L'indret on va saber que s'havia salvat, un cop ja a les valls, és on 75 anys després s'ha fet aquest acte d'homenatge. Ell es va poder escapar venint de Pallerols de Rialp, per tant venint, diguéssim, del cantó de Pons amunt per poder passar pels no els camins traçats, lògicament, que eren els perillosos i vigilats, sinó, com tants altres, ell fugia a través de les muntanyes. Alguns pelegrins han recorregut el trajecte que va seguir el sant per retre-li homenatge. El que hem fet ha sigut començar un dia a Pallerols i ja durant 5 dies ja venir fins aquí en peregrinació. L'acte ha comptat amb la presència oficial de l'ambaixador i el cònsol d'Espanya. És un acte suficientment important, sobretot per una part de la comunitat espanyola que hi ha aquí. Jo crec que l'ambaixador en aquests casos ha d'estar present en totes aquestes festivitats importants que hi ha. Durant tot l'any s'organitzaran diferents esdeveniments per celebrar el 75è aniversari del pas de Sant Josep Maria Escrivà de Balaguer pel Principat. Els actes centrals tindran lloc a principis de desembre. Nosaltres tenim el goig d'haver-lo salvat, d'haver-lo acollit,